la gent que participa a la taula rodona que ve a continuació, per obrir una miqueta el focus. Un dels objectius de la taula és intentar posar sobre la taula, mai més ben dit, els diferents punts de vista de les diferents persones que intervenen en un procés de contractació pública, perquè tenim la sensació, o hem tingut la sensació a l'hora d'anar parlant amb els diferents agents, de que molt sovint treballem de manera estanca, de manera aïllada, sense dialogar els uns als altres. Us haureu fixat que moltes de les recomanacions que hem anat fent és coordinar-nos millor, parlar-nos, espais de diàleg durant el procés de contractació. Creiem que la manera en què voldríem plantejar aquesta taula de diàleg és segurament escoltar-nos una miqueta i veure quines diferents responsabilitats hi ha al darrere dels processos de contractació. O sigui que si voleu anar pujant, Mònica, Eduard, Carlos i Montserrat, un aplaudiment per als participants. Molt bé. Fem primer una ronda de presentació dels participants i després comencem el diàleg, si us sembla. A la meva esquerra tinc la Mònica Flores, que és la cap de l'assessoria jurídica i secretària delegada de l'àrea de drets socials de l'Ajuntament de Barcelona. Moltes gràcies, Mònica, per venir. A la seva esquerra, el Carlos Lana, que és director general de Magma Cultura, que és una empresa especialitzada en serveis culturals. Moltes gràcies, Carlos. A la seva esquerra, la Montserrat Moliner, artista i gestora de projectes culturals i actualment membre de l'equip de gestió de la Volta al barri de Sant Narcís de Girona. Moltes gràcies, Montserrat. I finalment, a l'altra punta de tot, tenim l'Eduard Vicente, que és gerent del MACBA. Moltes gràcies, Eduard, també. Molt bé, doncs per començar i precisament per situar-nos també tots una miqueta en qui sou i com treballeu en relació a aquest tema complex, aquest tema que té moltes cares, és polièdrica. M'agradaria que féssiu una primera explicació de com us situeu i com us relacioneu amb els processos de contractació, amb serveis externalitzats en aquest cas. No sempre estem treballant des d'un equipament, però com us poseu i com el funcionament d'aquests processos afecten el desenvolupament de la vostra feina. Si us sembla, comencem primer d'esquerra a dreta i després ja anirem canviant els ordres. Doncs, primer de tot, moltes gràcies per la invitació al Conca i també per l'estudi, perquè crec que és especialment valuós perquè posa en ordre i estructura moltes intuïcions que el sector fa temps que comparteix. Jo us puc parlar de la meva experiència com a assessora jurídica sempre que he estat, des del 2004 que faig contractació pública. I una cosa que sí que ha sortit a l'estudi és aquesta potencialitat que té la llei de contractes del sector públic, entre d'altres, perquè penso que no és només l'única cosa que podem aplicar. I, en principi, per mi parlar d'externalització en cultura també és en realitat de parlar de tres coses, que és per mi del dret administratiu, de les relacions laborals i també d'una part de política cultural. O sigui, des del meu punt de... no sé si... Molt bé. Hola, bona tarda. Moltes gràcies per la invitació. Soc asturià i tinc problemes per parlar en català, doncs parlaré en castellà, però comprenc perfectament el català i anem fent. Nosotros, Magma Cultura, como explicaba, somos una empresa de gestión cultural en sentido amplio. Llevamos ya trabajando más de 30 años en el sector cultural a Catalunya, comencem a Catalunya, però estem a tot l'estat espanyol, recentment a Lisboa y a Francia, a París. Digamos que nuestra experiencia en este sentido yo creo que es muy global, y cuando hicimos un poco la participación en la conversación que tuvimos con Cristian y con Eduard, yo creo que fue interesante, porque no solo tenemos experiencia en gestión cultural en equipamientos públicos, sino que trabajamos mucho también en equipamientos privados, trabajamos mucho para empresas y trabajamos para proyectos propios también, Y entonces, digamos, esta mirada
en distintos países y en distintos ámbitos, pues bueno, nos da una visión que yo creo que puede aportar una cierta riqueza, ¿no? Y yo creo, por poner una nota, digamos, de inicio, que al menos yo ya tengo una cierta experiencia, no estamos tan mal, ¿no? Es decir, antes Cristian comentaba, yo creo, ¿no? Hay convenio, ¿no? Yo recuerdo los tiempos en los que se licitaba sin convenio en los museos y en los equipamientos culturales, ¿no? Donde cada uno aplicaba la norma que consideraba que tenía que aplicar. Aquí hubo mucho trabajo por la asociación profesional, por ACEIEC, por los sindicatos también. Como no, las movilizaciones pues también dieron lugar a cosas muy buenas, ¿no? Y por otro lado también, digamos, el Ayuntamiento de Barcelona, que en aquel momento en el ICUB estaba pues Berta Sureda como comisionada y que nos ayudó de alguna forma a hacer aquel acord de buenas prácticas que incluyó por primera vez la obligatoriedad de aplicar una serie de cosas, entre ellas un convenio del Lleure en el sector, pues aquello cambió mucho las cosas, ¿no? Y ya estoy hablando de hace bastantes años, pero bueno, a día de hoy esto ha evolucionado y yo, que estamos trabajando en todo el Estado español, hemos visto como Barcelona al final es determinante en esto. Es decir, este cambio en Barcelona produjo un cambio en todo el Estado español. Es decir, y al final todos se comenzaron a aplicar, ¿no? Y entonces nos encontrábamos, y perdón que no me enrollo mucho, pero en un momento en el que alguien comentaba en museos, que es donde nosotros tenemos mucha experiencia, hay muchos actores trabajando, ¿no? No solo están los mediadores culturales, están los informadores culturales, están los regidores, están los trabajadores de seguridad, están los de limpieza, están tantísima gente que hace que un museo pueda abrir y funcione, ¿no? Y muchos de ellos tenían la subrogación, por ejemplo, como una condición, ¿no? En el sector nuestro, en la mediación cultural, no existía la subrogación, ¿no? Entonces, digamos que se ganaron muchos derechos que yo creo que a día de hoy han mejorado mucho la contratación, pero aún queda mucho por hacer y eso lo dejo para la siguiente intervención, ¿no? Muy bien, gràcies. Carlos. Hola, bona tarda. Gràcies, Eduard, Cristian, per la invitació i al Conca. A veure, jo em situo com a treballadora cultural, com a d'aquest 35% de professionals autònoms que diu a l'informe, i també com a membre d'una entitat, d'una associació sense ànim de lucre, que en el sector cultural són majoria a l'hora de gestionar certs projectes. També entenc que estic aquí per parlar d'un projecte que és la Volta, que és un projecte singular, és una externalització sense ser una externalització, és a dir, té un format diferent al que planteja l'estudi, i una mica em situaré amb aquesta diferència que hi ha entre el que està escrit sobre un paper i el que realment passa al carrer. Crec que hi ha coses que s'expliquen molt bé en els estudis, en els informes, i aquest informe el recomano. Jo me l'he llegit tot i està superben explicat. Però sí que després cada ajuntament o cada equipament fa les seves aproximacions i les seves maneres d'externalitzar projectes. Jo parlaré d'aquest i crec que donaré un contrapunt una mica a la resta dels meus companys. Gràcies. Gràcies, Montserrat. Bona tarda, també, com no, agrair la invitació. Jo, com que aquesta temàtica que heu triat i l'informe que l'he pogut llegir, i a més coincideixo amb moltes de les conclusions que teniu, però com que és una temàtica amb la que treballem dia a dia, ens afecta l'organització del propi museu, parlo com a gestor públic d'un museu públic, en aquest cas, i la patim perquè jo crec que hi ha molta àrea de millora, com deien, i vaig pensar, home, vinc com a bon masoquista, ja que ho pateixo cada dia, vindrem a parlar d'aquestes temàtiques de contractació. Però sí que en sèrio és molt important, perquè les externalitzacions, quan són serveis ja que són, diguem-ne, estructurals i constants, en aquest cas a un museu, són extensions del propi museu, abans ho dèiem, que ja formeu part, la gent externa del propi equip del museu. Ja sé que els lletrats em direu, tu, ojo, que això no ho pots dir del tot, perquè no és el mateix, però és que acaba passant, diguem-ne, i després per projectes puntuals, a toc, del moment, buscar solucions també temporals de com cobrir-les, és una dinàmica que ens la trobem cada dia. També a l'inrevés una mica, de com poder internalitzar o com poder contractar del sector artístic a nivell de posicions, després si tinc oportunitat ho comentaré, però a nivell de certa responsabilitat artística dins el museu,
també això costa molt, perquè la normativa no permet a nivell temporal abordar aquestes cobertures. Vull dir que és un tema important. Molt bé. Molt bé, doncs moltes gràcies. Veient una miqueta aquesta panoràmica de punts de vista, que cadascú també ha marcat el terreno i ha dit des d'on es situa, la següent pregunta que us voldria fer, i crec que mantindrem l'ordre perquè ens anirà millor així, tenint en compte que estem parlant sempre dels serveis externalitzats d'un equipament i que nosaltres pensem que aquests serveis externalitzats es contracten per complir amb un projecte polític de l'equipament, un projecte polític i cultural de l'equipament, per donar un servei a la ciutadania de qualitat, un servei cultural de qualitat a la ciutadania, i per permetre un desenvolupament en bones condicions, un desenvolupament professional en bones condicions als treballadors culturals. Quines diríeu que a dia d'avui, diguéssiu, tenint en compte que les grans normes jurídiques són molt difícils de canviar, quines diríeu que són les principals dificultats que us trobeu per complir amb aquests objectius dels serveis externalitzats? Jo, a diferència dels meus companys, em passa una mica com la Montse, soc a la part, la jurídica, la que posa les pegues, la que sempre diu no, però és veritat que tot i la rigidesa i la flexibilitat i la inflexibilitat que pot semblar la llei de contractes, s'ha de fer, o intentem fer en el dia a dia, un encaix. Llavors, les principals problemàtiques que hi trobem és que hi ha una tensió entre la creativitat i la legalitat. Per tant, vol dir que anem amb un ritme, el ritme cultural va diferent al ritme administratiu, això per una banda. Per altra banda, el que detectem molt, atesa la dificultat en la contractació, és aquest abús potser del contracte menor. I nosaltres com a juristes diem que la llei de contractes té altres possibilitats per poder fer que no sigui aquest contracte menor. És veritat que el contracte menor tampoc l'hem de demonitzar, que no l'hem de fer servir, sinó que també és una eina que en molts casos és l'única eina que tenim, però que la llei de contractes té altres possibilitats. I per tant, jo també aquesta problemàtica també d'aquest abús al menor sí que l'hem trobat. L'altra dificultat que tenim és aquesta singularitat artística, aquesta exclusivitat. Aquí encaixa una mica el que surt a l'estudi, aquest procediment negociat sense publicitat del 168(2A), que hem de concretar com, per què. Realment aquest es pot fer servir, em consta que es fa servir, però es fa servir poc. Això seria un altre punt que nosaltres detectem a nivell jurídic. Una cosa que és bastant difícil també és la planificació. La llei de contractes demana que a principi d'any hi hagi una planificació a nivell contractual. Això dificulta per la diversitat i el moviment que té la cultura, però aquest és un altre que nosaltres trobem. També trobem això, que existeix la llei de contractes, però també hi ha una confusió entre altres figures jurídiques que també podem fer servir. I entre aquestes trobem el que és el contracte, que vindria de la llei de contractes del sector públic, però que no només que siguin contractes administratius, sinó també els contractes privats, que aquests també els deixem a vegades oblidats, el que serien els convenis de col·laboració que podem fer també amb les associacions, les fundacions o els artistes, i la part més de l'activitat de foment que té l'administració, que són les subvencions. I l'altre, que sí que ve també molt, que també ha sortit bastant a l'estudi, que és aquesta falta d'estructura administrativa. I aquesta falta d'estructura administrativa és, per una banda, que hi ha poc personal, i això m'afecta directament, quan vull a la meva assessoria trobar gent que conegui contractació pública, és molt difícil de trobar algú, jurista sí, però que conegui contractació pública és molt complicat. I per altra, que als tècnics també li falta aquest coneixement de tot el que és la normativa de contractació pública. I crec que aquestes són les meves dificultats. Dintre del vostre equip hi ha algú especialitzat en contractació cultural, artística cultural?
No, bueno, a veure, tenim un jurista que venia de l'ICUB, de l'Institut de Cultura, per tant, sí que en té més coneixement que potser la resta de juristes, però a mi la dificultat quan algú marxa perquè promociona o perquè era un interí que marxa o algú que era contractat puntualment, la dificultat que tinc és trobar gent, juristes molt, llicenciats en drets molt, que coneguin dret administratiu, n'hi ha, però que coneguin dintre el dret administratiu el que és la contractació pública costa molt. I venim, com han dit els companys, venim d'una desconeixença total del que era la contractació pública, que no es coneixia. Ara hi ha molta formació, ja sigui a l'Escola d'Administració Pública, el propi Col·legi d'Advocats està formant els advocats en la matèria, però costa trobar. Gràcies. Carlos, des del punt de vista de l'empresa de serveis culturals. Yo una primera parte que diría que estamos totalmente de acuerdo y yo creo que debemos de estar todos y todas de acuerdo en esta mesa, ¿no? Que al final el origen de todo es la contratación pública. Es decir, podemos hablar de condiciones de trabajadores externalizados, podemos hablar de la evolución de los museos, podemos hablar de tantas cosas, pero al principio de todo hay un presupuesto y una vez que exista ese presupuesto, si es que existe, que yo creo que es uno de los problemas que tenemos, hay una contratación para hacerlo posible, ¿no? El modo de contratar de la administración es el que es, ¿no? Y la ley es la que es. Y la ley yo creo que no solo es un marco incluso estatal, sino también europeo. Es decir, y nosotros vemos que este marco y esta ley se aplica de formas muy diversas en equipamientos parecidos, ¿no? Entonces eso te da pie a decir, es verdad que hay mucha formación, es verdad que yo creo que se ha evolucionado y se ha aprendido mucho. La pregunta para nosotros que me tenías que hacer es no tanto si hay alguien de derecho que sepa de cultura, sino si hay alguien de cultura que sepa de derecho, ¿no? Que yo creo que lo comentasteis ahí, que no solo los trabajadores autónomos y los trabajadores culturales, de verdad la recomendación es buena, que es que tenemos que aprender de la ley, sino que las empresas también, ¿no? Y esto, al final, la ley de contratación pública es la que permite que las cosas se hagan con calidad, aportando valor, o se hagan simplemente por una cuestión de ahorro, ¿no? Y yo creo que uno de los principales problemas que nosotros nos encontramos, desde luego, es esta cuestión. Es decir, licitaciones en las que o no te presentas o es prácticamente imposible hacer valer un proyecto más allá del simple hecho de cumplir un servicio mínimo, porque realmente no hay las condiciones suficientes o porque realmente lo que se valora es el precio, ¿no? O sea que al final el precio por encima de todo. Y hemos de tener en cuenta que los museos están en un proceso de transformación a nivel es bestial, ¿no? Es decir, hacia dónde van. Los museos ahora son espacios totalmente de acogida, no tiene nada que ver a lo que era un museo anteriormente, ¿no? Y esto, pues es verdad que yo creo que la contratación pública no avanza a la misma velocidad que avanza la sociedad, que avanza la evolución de los museos, y es necesario, digamos, en ese sentido, hacer mucho trabajo, mucha pedagogía y profundizar mucho ahí, ¿no? en este tema, ¿no? Gràcies. Montserrat. Vull. A veure, jo ja et dic, situo molt en el cas singular de la Volta i estic molt d'acord en la diagnosi que heu fet vosaltres. És a dir, jo crec que ens impedeix que tenim uns perfils professionals que no són reconeguts, que no estan, que el llistat de tasques no estan contemplades i per tant no estan remunerades. Això no només passa amb les treballadores culturals a nivell de gestió, sinó amb les artistes també succeeix, amb els encàrrecs com a artista, que es prioritzen sempre els contractes mercantils per sobre de lo laboral. Jo crec que en la meva vida a nivell de cultura només he tingut un cop un contracte laboral, la resta ha sigut o contracte mercantil o factura directament. I evidentment això hi ha una baixa remuneració per les feines que es fan. I en el cas de la Volta, crec que la Volta neix com un encàrrec en el 2014 del Bòlit, del Centre d'Art de Girona, de la direcció del Bòlit d'aquell moment, i és un encàrrec que el 2018 es converteix en una subvenció, però no deixa de tenir aquest caràcter d'encàrrec de l'administració cap a una entitat que es presenta
és de lliure concurrència competitiva, i el que afecta és la relació inexistent entre les persones que pensen l'encàrrec i les persones que executen aquest encàrrec. Crec que aquesta falta de diàleg, que vosaltres també la poseu sobre la taula, és importantíssima. Hi ha una falta de diàleg, una falta d'empatia i, a més, un excés de burocràcia que encara et fa sentir-te més amb una solitud com estranya de plantejar aquests treballs. Llavors, crec que és important remarcar que no tot és dolent. O sigui, l'Ajuntament de Girona va mirar aquest tipus d'externalització perquè creia que en aquells moments el projecte, si es feia com si pertanyia a l'Ajuntament, perdia espontaneïtat, perdia una manera de treballar que era menys rígida que amb l'administració, però al final, després de 12 anys, el desgast ha estat evident perquè, i una cosa que també dieu vosaltres, la direcció política ha estat inexistent. I no només en el cas de la ciutat de Girona, els darrers 8 anys, no només ha sigut una qüestió del projecte de la Volta, sinó en general en tota la ciutat. Després, caiguin els papers. Al final, la precarització fa, o aquest poc diàleg fa que tu mateixa t'autoprecaritzis, que és el pitjor que pot passar en el sector, perquè això provoca el desgast més gran i al final dius, fins aquí, que és el que hem decidit. Per això també agraeixo la invitació, perquè aquest any la Volta s'acaba i és un projecte de 12 anys que finalitza aquest any la seva implicació en un barri i en una ciutat. I tenint en compte tot el que costa d'aixecar, i també amb diners públics, no només de l'administració de l'Ajuntament, sinó de la Generalitat i de la Diputació, encara et sap més greu donar-te en compte que encara que lluitis molt, hi ha un problema de calendarització també, de recursos, i que aquesta falta de calendarització, o sigui, aquesta que passa en termes de subvenció i en moltes coses, fa que tu hagis de mantenir aquest projecte mentre estàs treballant a altres bandes. Per tant, som autònomes perquè també és la manera que no ens penalitzi Hisenda, perquè si Hisenda, si tu tens un contracte en la Seguretat Social i tens un contracte com a autònom, et penalitza. I per tant, ja les treballadores culturals ens acostumem a aquesta manera de situar-nos en l'entorn laboral i això fa que ens manqui batalla a vegades per demanar contractes laborals, sobretot a nivell artístic. Vull dir que és com una mica un escenari complex, tot plegat. Ara. Nosaltres, bàsicament, i el que pateixo jo en particular per agafar ara el que està més al dia i el que portem al museu, jo crec que són dues grans dificultats que les apunteu també a l'informe. I una és l'infrafinançament, diguem-ne. Jo crec que institucionalment, en el meu consorci, els accionistes són 3 administracions, el Ministeri, la Generalitat, l'Ajuntament, i jo crec que sí que hi ha una certa preeminència política per impulsar, ho comentàvem abans també, les inversions. Fem un museu nou, ampliem aquí, i ningú té en compte tota la despesa que això suposa després, quan has d'obrir l'equipament i has de finançar tot el seu funcionament. I això no es té en compte, no es treballa tant, i també és cert que estem en un context, he de dir, institucional, polític, de no tenir pressupostos, d'anar tots com prorrogats, i això ens porta a una falta que deies tu, Mònica, de planificar. No podem planificar. Jo ara no puc planificar, planifico cada any com en sortim-me'n, però no sé què passarà el 27 o què passarà el 2028, que en el nostre cas és quan obrirem un museu ampliat. Estic convençut que ens en sortirem, però no hi ha un sistema en aquest sentit de tenir-ho més trebat, i aquí hi ha una dificultat com pressupostària. Poso una anècdota amb el cas de precisament l'empresa que representa el Carlos, que és proveïdor nostre amb atenció a les visites, que ens va coincidir a finals de l'any passat renovar el contracte, que és quan ells van aprovar, crec que ho va aprovar el conveni del lleure a nivell estatal. Clar, això, que no ho qüestiono, està aprovat i és el que toca a nivell retributiu a cada un dels seus treballadors.
però ha suposat un increment molt important d'aquesta contracta dins el nostre pressupost. Clar, això ningú t'ho dota, ningú contempla que hi haurà aquests increments de cost de vida, per dir-ho així, i et diuen que t'apanyis amb el que tens. Clar, si tens X diners en total d'una anualitat, doncs has de treure d'algun lloc per posar un altre. I aquesta és una tensió i és una dificultat que patim. Després, una segona dificultat que patim amb la posició aquesta de gestió pública, i tinc una companya aquí del museu que ho està patint inclús pitjor que jo, diguem-ne, i és que nosaltres ara recentment, als museus públics, tenim una administració a la que ens adscrivim, per la majoria de la composició, en el nostre cas és l'Ajuntament de Barcelona, el MACBA. I sempre ens havíem resistit, però aquest any ens hem hagut de posar un sistema informàtic, diguem-ne, de contractació, que es diu SICE, que deu usar amb aquest nom, que és Sistema Integral de Contractació Electrònica, que ara estem entrant, diguem-ne. La Mònica riu perquè ella no dirà sincerament per què riu, perquè és complexa. Diguem-ne que és complexa, però sí que ens estem trobant... Perquè és la gran dificultat dintre també de l'Ajuntament dels propis gestors. Com que em preguntàveu dificultats, aquesta és una que té un pes en aquests moments, perquè estem descobrint que és un sistema de contractació electrònica que ha de ser, és evident que hem de treballar així, però clar, és un sistema estàndard per tota la contractació municipal. Vull dir, aquí compra tant, jo què sé, els de neteja, els d'un districte i ara nosaltres. Clar, no hem vist que hi ha una singularitat, que vosaltres ho apunteu també a l'informe, a nivell del món de l'art, dels artistes, com col·laboradors que tenim o proveïdors de serveis. I clar, per entrar a un portal de contractació ha de fer el mateix tant una gran empresa com un artista. I clar, els autònoms artistes no tenen la capacitat de poder preparar una sèrie de documentació. Això ens ha provocat, pel mes que ve, a veure si ens en sortim, amb el Departament de Contractació d'Ajuntament, a veure si podem aconseguir un SICE artístic, o sigui, un sistema que adapti aquesta singularitat. Ho dic així perquè s'entengui, però intentarem buscar això, perquè si no és molt difícil de gestionar, és una complicació tremenda. I jo crec que es pot carregar tot un model de comptar amb proveïdors de proximitat, que treballa normalment també molt al sector cultural. Era aquestes dificultats. Ho deixem aquí perquè hi ha més dificultats. Déu-n'hi-do la quantitat de temes que han sortit, des de calendaris, no reconeixement de perfils, recursos, evidentment, després dificultat de les eines de gestió pròpies internes, vull dir que entre tots han sortit moltes qüestions que també han anat sortint en l'informe. Llavors, després de fer aquesta ronda i també una miqueta per provocar-vos, a veure si comencem a tirar-nos coses els uns als altres, sinó que comencem a parlar conjuntament, però comencem a dialogar, diguéssim. No, us volia preguntar a veure si podríeu enumerar alguna cosa que des de cadascú la seva responsabilitat o des del seu lloc que li toca participar d'un procés de contractació podria canviar a fi de que anés diferent, diguéssim, o sigui, cada un de vosaltres, i si penseu també en que algú dels altres que estan a la taula, perquè ja no dic dels que no hi són, perquè ja sabem que si no tot anirà a parar als que no hi són, a la taula, diguéssim. Però a veure si us podreu plantejar alguna cosa que podríeu canviar vosaltres mateixos que penseu que podria ser prepositiu en quant a la millora de tot el procés de contractació. I si em permets, ara comencem per l'Eduard, si et va bé. Perfecte, perquè si no ho diuen tot sempre abans i em quedo sense material quasi. No, jo en aquesta línia, i per buscar aliances, segueixo amb els meus grans dos problemes, i així segueixo una línia de relat, diguem-ne. A nivell del tema de finançament, hi ha una eina existent, però que és molt excepcional, diguem-ne, que s'aplica excepcionalment i jo crec que es podria generalitzar més, que és un concepte que es diu contracte-programa, que és una manera de poder travar a X anys vista, jo què sé, 3 o 4 anys, establir unes condicions pressupostàries, diguem-ne, de finançament per poder treballar amb més tranquil·litat. Jo aquí sí que m'encantaria que féssiu de lobby de pressing, tant les empreses com els artistes, per a nivell institucional públic anem a posar sobre la taula que determinats serveis puguen tenir aquesta eina per treballar. Amb l'altre que referíem,
que és el món de contractació, sí que aleshores a la Mònica, que també la voldria captar com a aliada, home, jo crec que aquí sí que ens falta uniformitat a nivell no pels sistemes com l'informàtic que comentava abans, sinó a nivell de criteris de contractar, no? Perquè les lleis són les que són, jo no crec que vagi la línia per canviar les lleis, perquè això és una altra batalla, però sí que és cert que s'ha d'entendre que cada administració i els que tenim diverses dins, doncs clar, hi ha criteris d'interpretar la mateixa llei de maneres diferents, perquè els lletrats també cadascú podeu interpretar, i després hi ha un altre col·lectiu que estan guanyant cada dia més pes, ja quasi governen ells, que són les intervencions de les administracions. I jo crec que aquí sí que hi ha un recorregut per buscar eines de poder d'una manera uniforme establir uns mínims bàsics, perquè jo crec que a una empresa o a un artista tant se li en dona si ha d'anar a un museu municipal o de la Generalitat o del Ministeri, diguem-ne. Hauria de tenir el mateix tractament perquè la llei és la que és i aquí jo crec que hem d'uniformar més la posició i simplificar-la. Doncs jo demanaria al MACBA directament que sí que som proveïdors, però que els artistes hauríem de tenir una altra mirada de proveïdor. No som uns proveïdors com el que et ve a portar l'aigua o et ve a ordenar la sala. Vull dir, els tempos de pagament, els tempos, les converses haurien de ser diferents. Com a artista, jo he treballat al MACBA i he estat molt ben cuidada i molt ben tractada per l'equip curatori. Vull dir que no ens fem mal. No ens fem mal, però crec que els tempos, crec que hauríem de tenir uns altres tempos en aquest sentit. Després demanaria, a mi m'agradaria que a vegades els tècnics, i això ho dic de manera amable, a vegades sempre donen les culpes als serveis jurídics i als interventors, i m'agradaria que es pogués fer formació, o sigui, que quedés més clarament, avui m'he assabentat que tu fas formació per tècnics d'Ajuntament, però crec que per nosaltres, pels artistes i els treballadors culturals, estaria molt bé que també poguéssim seguir, perquè et desarmen. O sigui, quan tu tens la queixa davant d'una administració pública i et diuen no, és que és l'interventor, no, que és el secretari, no, et dona una sensació que estàs en un 155 constant, perquè és la imatge que et donen d'intervenció pública i política, i sembla que no tinguis raó de queixa, perquè estan pitjor ells que tu, quan no és veritat. Llavors, a mi m'agradaria que això seria una cosa bonica, i amb una empresa com la vostra, que és grossa i que teniu molta feina d'externalització, que hi haguessin, jo trobo, no dic tant per la teva empresa en concret, sinó que a vegades he trobat a faltar transparència a l'hora de com s'escullen aquests processos, com feu les licitacions. Crec que la part no hauria de passar tant la part econòmica i moltes vegades la rebaixa de part econòmica es veu reflectida amb els sous que cobra finalment les persones que hi treballen. Llavors crec que sí que s'haurien de reclamar més recursos perquè poguéssiu fer millor la tasca en aquest sentit. Ja et dic, no ho concreto en la teva empresa, sinó en general en les empreses de serveis. Te recojo el guante, porque y yo creo que precisamente hay uno de los temas, ¿no? Que yo lo comentaba cuando hablaba con el equipo que hacía el estudio. Hay muchas licitaciones que incorporan criterios sociales, criterios medioambientales, criterios sociales. Esto fue, digamos, un mantra que de repente apareció, y lo digo peyorativamente, ¿no? De repente hace unos años, como el criterio social, y parecía, y de hecho es algo muy bueno y que tenemos y que es una obligación que tenemos que hacer todos, ¿no? Desarrollo de carrera, definición de perfiles, estabilidad, es decir, hay muchísimas cosas que tenemos que hacer mejor, ¿no? Pero luego de repente te encuentras con que a la hora de la transparencia que planteabas, las licitaciones desgraciadamente están determinadas por unas fórmulas que por mucho que yo creo que todo el mundo lo quiere hacer muy bien, es decir, las instituciones lo quieren hacer bien, los departamentos jurídicos lo quieren hacer bien, pero luego llega una fórmula por encima de todos que sirve igual para el sector cultural que para las obras, que para cualquier otro sector. Entonces, aquí no existe una diferenciación, es decir, y lo digo aquí, no sé si estoy tirando piedras contra mi propio tejado, pero a día de hoy el Ayuntamiento de Barcelona té la mateixa fórmula per totes les licitacions. És a dir,
Eduard puede decir, oye, quiero este criterio, quiero este otro, quiero un pliego perfecto, ¿no? Pero luego llegará y habrá una fórmula económica que al final termina equilibrando la balanza hacia la parte, digamos, práctica y económica del proyecto, ¿no? Y luego a nivel de Estado, pues no se permite, decía Eduard, ¿no? La desindexación, no se permite la revisión de precios. Por lo tanto, yo como tú creo que está muy bien que se haya incrementado y que hayamos llegado a un acuerdo de convenio, que haya unos incrementos hasta de un 14% de los próximos años, porque hay que mejorar y hay que ayudar al trabajador cultural a que tenga las condiciones adecuadas. Pero claro, si no lo puedes reflejar en el incremento de precios, es inviable, ¿no? Se provoca una situación muy compleja. Por lo tanto, yo creo que debería sí, primar la calidad técnica. Como ideas pongo, se podría poner un umbral técnico en las licitaciones para que las empresas que pasen sean empresas con capacidad de especialización y no cualquiera. En Francia hemos aprendido que la misma ley permite poner jurados, es decir, permite que se evalúe públicamente la oferta que yo hago y es más, permite que yo la haga públicamente, de tal manera que todo el mundo lo vea y que se perciba si realmente es la inteligencia artificial la que ha presentado un proyecto a ganar ese concurso o hay de verdad un equipo profesionalizado de gestión cultural que quiere hacerlo bien, ¿no? Por lo tanto, yo creo que concursos, licitaciones con jurado y con presentación pública estarían bien, ¿no? Y a nivel de sector yo creo que no estaría mal que revisemos ese convenio. Tenemos un convenio que está muy bien, pero que es un convenio del Lleure, que al final es Centres Cívics, llars d'infants, yo qué sé, es decir, comedores, hay digamos, un convenio que está muy bien y que ha permitido llegar hasta donde estamos con muchísimas mejores condiciones que previamente, pero quizás el sector de la cultura tiene una especificidad que tendríamos probablemente que trabajar más, ¿no? Y que mirar a ver qué funciones y qué condiciones tienen, ¿no? Y lanzo una última ya por decir, mira, oye, hay una cosa que podríamos hacer las empresas y yo creo que las instituciones, que es que yo no me siento externalizado. Yo empecé en Asturias trabajando en el mundo de la música y tocando, haciendo lo que podía en el mundo del rock y terminé ahora pues siendo gestor cultural y gracias a una empresa pues he podido desarrollarme, ¿no? Y me siento, como decía Eduard, parte de la administración. Yo me siento parte del MACBA, me siento parte de los espacios en donde estamos colaborando y trabajando, ¿no? Pero creo que sí que es cierto que hay trabajadores que están trabajando desde fuera, desde la externalización, que a la hora, por ejemplo, de optar a una plaza pública no tienen ninguna ventaja al haber estado 20 años trabajando para una empresa, para una administración. Por lo tanto, yo creo que ese reconocimiento sería interesante, ¿no? Que se pudieran dar puntos de alguna forma para que la gente esa experiencia la pudiera capitalizar luego en un trabajo pues, que le interesara dentro de la administración, ¿no? Bueno, digo por lanzar alguna cosa, ¿no? Bueno, ara em toca a mi al final. Espero poder respondre a tothom per la part que em toca. Contestant una mica a l'Eduard, no, pel tema del CICE, el CICE sí que és veritat, és una eina informàtica que el seu objectiu principal és seqüencialitzar i, per tant, legalitzar i donar una mica de transparència i de seguretat jurídica en els procediments de licitació. Estic d'acord que la cultura té les seves especificitats i, per tant, no està en el programa, sinó és la feina que tenim els tècnics i juristes al darrere. És a dir, el que hem d'intentar fer són uns plecs i unes licitacions molt més ajustades a la cultura. I aquí passa per lo que comentava el Carlos, que és aquestes clàusules socials, aquesta fórmula de preu. Això és el que crec que des de la banda meva jurídica és la que hem d'intentar treballar i millorar perquè realment aquests plecs surtin adequats a lo que és la cultura. Amb aquest 51%, realment nosaltres no tenim el jurat, però sí que tenim el comitè d'experts, que realment és un tema farragós de fer, però que seria convenient d'utilitzar i no s'utilitza. Per això la proposta que surt una mica més des del meu àmbit jurídic és treballar sobre aquesta millora amb l'elaboració de plecs, tot i la dificultat que té per això fer un comitè d'experts i només el fem servir quan realment és estrictament necessari perquè a tothom li fa com una mica de respecte, que a més ens permet buscar gent de fora al comitè d'experts
i els pocs que hem fet, o a mi que em consta, tant a l'Ajuntament com a la Diputació, és que ens anem buscant entre nosaltres, però que aquest comitè d'experts permet buscar gent de fora. Clar, la proposta vindria una mica per aquí, per anar millorant el que seria l'elaboració d'aquests plecs. Per altra banda, la llei de contractes del sector públic també necessitaria la seva reforma, però, com deia bé i apuntava el Carlos, la llei de contractes del sector públic no deixa de ser la transposició de les directives europees. I potser el que ens hauríem de plantejar, però això ja és un altre foro, és revisar aquesta transposició i realment agafar tot l'esperit de les directives europees, que crec que té una visió molt més àmplia i molt més flexible que no la nostra llei de contractes, que potser és massa garantista i no massa prudent en aquest sentit. I en principi seria una mica això, aprofitar tots els procediments que també tenim. Apuntaves al contracte programa. Jo abans d'anar-me a un contracte programa, que pràcticament com a jurista que em toca, que no té regulació, sí que la llei de contractes del sector públic, tenim que això a les intervencions, aquest topall d'intervenció també el saltem una mica. Tenim el que serien els acords marcs. Els acords marcs que també s'utilitzen poc i que per la dificultat i la complexitat que té, però que a vegades necessitem una inversió de temps per treure el primer, però que després ajuntaments que l'han fet servir, petits, vull dir que la dificultat de l'acord marc és que tots els operadors es posin d'acord per poder-lo treure. Doncs és veritat que és una inversió de temps al principi molt gran, però que després realment funciona molt bé. I aquest acord marc, per exemple, el que té és que tens un topall a nivell pressupostari, el tens per 4 anys, però no té aquesta fiscalització, i després les tramitacions de les necessitats són molt més simples perquè vas fent el que es diuen els contractes basats. Per tant, són molt més àgils, no estaríem encallats amb aquesta temporalització que no tenim. Per això la meva proposta seria en aquesta millora per part de l'elaboració d'aquests plecs i d'aquestes licitacions en quant a criteris, que una altra dificultat que hi ha és perquè sempre donem tant de pes al preu, i a mi em passa quan treballo amb els meus tècnics, de dir, però intentem objectivitzar, més que res per allunyar-nos una mica d'aquests criteris que són de judici i valor, perquè hi ha aquesta certa discrecionalitat i al final s'ha anat evolucionant també, i ara s'han de detallar exactament perquè la gent, els licitadors, sàpiguen realment què és el que els hi puntuaràs. Intentem fer criteris objectius, i costa molt buscar criteris objectius per fer, i per això després té tant de pes el preu. I aquí va una mica també lligat amb aquesta necessitat que els tècnics coneixin la llei de contractes i que hi hagi més juristes que en sàpiguen de contractació. També crec que una cosa que no fem i que també hauríem de fer i que crec que és una part de la millora que podíem fer és que hi ha una altra figura a la llei de contractes del sector públic, i aquí crec que ho apunta molt l'informe, aquesta potencialitat que té la llei de contractes del sector públic, que serien les consultes prèvies del mercat. A vegades també ens costa molt determinar els preus, ens costa, perquè hi ha uns convenis que s'estan, escolteu, i parles amb els tècnics i a vegades et diuen no, porto 3 i 4 mesos mirant a veure què ha fet els altres ajuntaments, què ha fet la Diputació, què ha fet la Generalitat, i dius, tot aquest temps que hem estat invertint, què tal si haguéssim fet una consulta preliminar del mercat, que són ells qui coneixen el seu dia a dia i són ells els que ens poden ajudar a fer que aquests plecs tècnics i aquestes licitacions amb cara i ulls. Déu-n'hi-do, si féssim tot això que esteu dient. Faria una última ronda per tancar una mica recollir també, després en tot cas obrim torn de preguntes al públic per si vol fer alguna aportació. Teníem la sensació una miqueta a l'hora de fer l'estudi en què tenim molt diagnosticat molts problemes endèmics o que s'han anat repetint, diguéssim, en el que és la contractació de la gestió cultural, dels serveis culturals. Per tant,
potser ha arribat un moment, o ens trobem en un moment en què ja ho tenim diagnosticat, ja sabem, però hi ha coses que s'han millorat, evidentment, sobretot gràcies a la lluita dels treballadors i de les reivindicacions que han anat aconseguint guanyar canvis i que no es repeteixin algunes pràctiques que es anaven fent anteriorment. Però un cop ja tenim aquesta diagnosi, ja sabem moltes de les coses que ens estan passant, què ve ara? Què podem fer? O sigui, heu dit moltes coses cadascú de vosaltres des del vostre punt de vista i d'allò, però un dels objectius de tenir els diferents punts de vista aquí és col·legiadament, sectorialment, quin és el següent pas que podríem fer per acabar de millorar i d'evitar algunes de les coses que ens estan condemnant a l'eterna precarització del sector cultural que sembla que no acabem d'aixecar el cap en aquest sentit. Feel free, qui vulgui. Jo faria una proposta, diguem-ne, per no anar-nos repetint i amb tot el que ja s'ha diagnosticat i hem anat comentant, però sí que incidint, i coses que jo crec que podem fer que està al nostre abast, no temes, com dèiem alguns, que estan a altres àmbits, però a nivell de contractació, per guanyar aquesta uniformitat que parlava, que jo crec que ara està molt dispersa, inclús entre nosaltres, quan preparem plecs o contractem, parlem poc, diguem-ne, entre nosaltres. Jo sí que proposaria una taula de contractació cultural, on pugui participar un referent de cada administració amb posicions jurídiques, inclús d'intervenció també, algun gestor, fer alguna cosa operatiu per marcar pautes, perquè jo crec que això ajudaria bastant a centrar coses i a partir d'aquí entrar a trobar solucions com algunes que us he dit. Però per això, per exemple, no existeix un espai on puguem acabar de compartir coses que acabem fent tots molt similars, perquè no és que el MAC s'inventi coses diferents que el Picasso o que el Menac o que d'un altre lloc, acabem tots anant a parar una mica al mateix. Jo ho tinc contrastat, però hem parlat també amb Reina Sofia, amb el Prado, vull dir que no. Jo crec que una fórmula, de fet m'ofereixo voluntari a impulsar aquesta taula de contractació cultural amb la Mònica i algú més que m'acompanyi o d'aquí del foro, si algú vol aportar. Yo te diría que además os montéis en un autobús y llevéis a los interventores a conocer los museos, a conocer los festivales, a conocer cómo se monta un concierto, cómo se monta una charla, ¿no? Porque hace tiempo los hemos paseado por el MACBA, les hemos regalado publicacions. No sé què fer més per apropar-los més a... Això no ho heu fet, amb els juristes. Cultura, tú no estás a cultura, si no vendrías... Nosotros tuvimos un trabajo muy chulo con colectivos, con transductores de aquí de Cataluña y con varios colectivos en el Reina Sofía, con la Fundación Carasso, que impulsó un proyecto que quería también trabajar un poco en todos estos temas que estamos comentando, ¿no? Y surgió ahí el tema, ¿no?, de la intervención, y que yo me encuentro en muchísimos espacios de cultura, instituciones o cualquier otro ámbito en donde queremos avanzar, que me encuentro que me dice, es que el interventor no me deja, es que la interventora no sé qué. Y un día dijimos, oye, que los interventores y las interventoras son personas. Son padres, son madres que van a los museos y que tenemos que hacer pedagogía. Y yo tenemos que ir más allá, ¿no? Entonces yo creo que es muy importante que conozcan el hecho cultural, que conozcan que lo que decía antes, ¿no?, que la cultura no tiene nada que ver con comprar un producto. Es decir, que la cultura no es un producto, que la cultura tiene que ser una excepción, como la excepción cultural francesa, ¿no?, que tiene que ser cuidada, que es un bien social y que, digamos, que no se puede mirar con parámetros de criterio de mercado exclusivamente, ¿no? Y ahí es donde yo creo que los interventores abrirían los ojos y dirían, venga, va, abro un poco la puerta y permitirían mayor flexibilitat, no? Jo li demanaria al sector, ara faria una mica d'autocrítica, i que poguéssim gestionar una mica millor l'entusiasme, com deia la Remedios Zafra. I crec que l'exemple que estem vivint ara és Can Felipa, la direcció artística de Can Felipa i l'espai de Can Felipa, que es regeix pel conveni del lleure, perquè és un centre cívic, però s'ha tractat com si fos una direcció artística d'un centre, d'un espai d'arts visuals. I per tant això ha generat una frustració dins del sector i una poca entesa amb l'administració i el sector i les professionals, i tot ve perquè no sabem on estem
sota quina norma exercim la nostra tasca i per què ens deixem portar per aquest entusiasme que deia la Zafra molt millor que jo. Però és això, i al final una cosa que podia ser positiva es converteix en un regal enverinat pel propi sector i per la pròpia administració, en aquest cas també per un centre cívic com Can Felipa. No sé si vols aportar alguna cosa. No, a mi és que em queda molt poquet a dir. Vull dir, al final és això, crear espais de diàlegs. L'Ajuntament de Barcelona, per exemple, en altres àmbits sí que té el que seria el Consell de Ciutat, que està regulat dintre del reglament de participació i, per tant, dintre d'una de les competències municipals. I fent la similitud una mica d'aquesta participació, efectivament crear aquest espai de diàleg. En el cas del Consell de Ciutat el que es creen són grups de treballs i per tant es convida a tot el sector o els diferents sectors en funció de la matèria i crec que això aquí també tocaria. I per part del que seria més la part dels artistes, etc., i també crec que s'apuntava a l'informe, aquesta intentar tenir el propi conveni col·lectiu del sector, que això també facilita que a les licitacions públiques poguéssim aplicar aquest conveni amb uns salaris realment ajustats al mercat, perquè jo per la meva banda, que tinc drets socials i també tinc el que és cultura, ens trobem que sempre hem d'utilitzar el conveni del lleure i realment se'ns queda curt, se'ns queda molt curt. I per tant sí que us animo també a la part dels artistes que intenteu promoure aquesta iniciativa de poder tenir el vostre propi conveni col·lectiu. Molt bé, moltes gràcies. En tot cas, ara si hi ha alguna intervenció que es vulgui fer des del públic per... Sorpresa. Hola, bona tarda. És que com que no hi ha Lluís Cabrera i ell sempre pilla el micro i fa alguna cosa, he pensat, deixa'm agafar a mi. Àlex Casanovas, de l'Associació de Professionals de la Interpretació i la Direcció de Catalunya. Primer, moltes gràcies per aquest informe i per tot plegat. I m'agradaria fer 4 puntualitzacions. Potser són 5, però són 4 només. En les recomanacions es parla de prioritzar la contractació laboral si és possible. Responc, sí, és possible. Per part de l'administració pública i empreses que estiguin relacionades amb l'administració pública. Segona, de cara als treballadors, recomanació, que l'empresa estigui complint els convenis. Això és molt senzill. A Catalunya, malauradament, tenim un conveni de teatre per actors i actrius de Catalunya, un conveni de l'audiovisual i el conveni de lleure, que segurament, jo diria, Carlos, que hauríeu d'aplicar el de teatre, perquè segurament estan fent dramatitzacions i escenes, visites guiades on interpreten un personatge, una dramatúrgia i tal, i això no és anem a jugar a la xarranca i fem un joc de pistes. Jo crec que seria aquesta altra. I després, la normativa no permet, has dit, Eduard, contractar laboral i puntualment els artistes, si ho permet. La llei de contractació de serveis públics, si ho permet. I us diré per què. Perquè... No, a tot. Us dic per què. Perquè el mes d'octubre passat vam fer una jornada de formació amb la Federació de Municipis de Catalunya on hi havia un especialista en dret administratiu i de la contractació pública, el professor Miguel, l'advocat Miguel García Rescalvo, on va explicar de quina manera, utilitzant tots els articulats que hi ha a la llei, es pot contractar laboralment els artistes. Sempre que sigui una contractació laboral, al tanto, sempre que no sigui una prestació de serveis, sinó una contractació laboral. I es pot fer. I després en tenim un altre exemple, per dir-vos, fa 10 anys que un ajuntament molt petit va molt per davant de la normativa europea, que és l'Ajuntament de la Garriga, que està contractant laboralment els artistes quan han de fer activitats artístiques, siguin músics, siguin artistes de circ, siguin ballarins, siguin intèrprets, per les activitats que fan en el poble. I ho fan des de fa 10 anys. Per què? Potser perquè hi havia un regidor que era músic i es va interessar per això, potser perquè va aconseguir convèncer l'interventor i el secretari que allò es podia fer,
I aquesta informació l'hem pogut traspassar d'altres ajuntaments i el que passa és que no sabem quin resultat ha tingut, fins i tot en l'Ajuntament de Barcelona. I com a exemple últim, hi ha hagut una diputació a Catalunya aquesta setmana que ha fet una oferta de feina perquè la poguéssim traslladar als nostres associats, a actors, actrius i tal, i quan se'ls ha dit i quin tipus de contractació faríeu? Diu no, a través de factura. És una presentació d'un acte, una activitat, doncs és una factura. I ha dit no, hauria de ser contractació laboral. Després ens han contestat dient que han canviat aquesta presentació, que ho fan d'una altra manera, però que no hi haurà ningú presentant directament. Només dius que sí que es pot fer sempre que hi hagi voluntat també política en aquest sentit. I estaria molt bé que qui aporta en els pressupostos dels museus i aquestes altres activitats que sàpiguen que les coses pugen de preu i que si vols fer més activitats, evidentment has de dotar de més diners en aquell espai perquè les pugui fer i puguis pagar en condicions. Amb les empreses subcontractades no tenim cap mena de problema, sobretot si són de la part de les arts escèniques, perquè sabem que compleixen amb el que han de complir, que és amb el conveni de teatre. Amb les altres, evidentment, és un temps una mica els d'allò. Ja està, només això. Moltes gràcies, Àlex. Allà havia demanat, el David havia demanat paraula. Sí, David Rosselló. Parlo en nom de la gestió cultural. L'any passat, des de l'Associació de Professionals de la Gestió Cultural, tenim una president a primera fila, vam fer un decàleg per la dignitat laboral i professional de la gestió cultural a Catalunya. I al final de tot se'm surt un tema que volia plantejar que jo sàpiga no ha sortit en tota la conversa, que és l'ètica. La majoria, la gran majoria de situacions de precarietat en el sector cultural acaben encaixant sempre dins la llei. Si anem amb la llei a la mà, sempre t'acaben dient això és legal. Jo suggereixo que institucions, equipaments, empreses i treballadors apliquem també el concepte de l'ètica. Podem anar més enllà de la llei, podem anar més enllà del que diu el reglament, podem anar més enllà d'aplicar barems econòmics, podem anar més enllà de les contractacions, podem anar més enllà del conveni del lleure. Per tant, apel·lo a l'ètica també. Dieu ingenu si voleu, però apel·lo a l'ètica. Gràcies. Gràcies. David. Hola, soc en Pep Montes, soc el gerent de la SALLEC, Associació Catalana d'Empreses de Lleure, Educació i Cultura. Volia fer una pregunta, un suggeriment i una petita reflexió. La pregunta és, hi ha algun interventor a la sala? El suggeriment que afegeixo al Conca és que potser una propera activitat seria muntar una trobada de, no sé si dir de germanor, entre interventors, responsables jurídics, empreses i treballadors i tot plegat. Potser seria interessant, oi? Margarita, no sé si és una idea que es pugui recollir. Sí que hem d'explicar, Pep, sí que hem d'explicar que per fer l'estudi nosaltres vam entrevistar-nos amb un interventor, o sigui, Abel Los Ailes, diguéssim, i ell era el vicepresident del Col·legi d'Interventors i vam tenir una conversa llarga bastant constructiva en la qual ell es posicionava, o sigui, reconeixia que s'havien d'explicar molt més tota la feina que fan i tots els arguments que tenen per fer determinades actuacions, diguéssim. Vull deixar-ho clar, diguéssim, perquè hem participat en l'estudi i no hem quedat fora, vull dir que van atendre la trucada, diguéssim. Per respondre una mica més, hem contactat amb 8, 9 interventors, però tots ens han dit que no. Per participar a la taula. Estic molt content d'haver generat tanta intervenció només amb una frase. No, i interventors raonables i que entenen del que estem parlant aquí existeixen. Jo estava una mica lluny el que jo vaig conèixer. Em vaig conèixer un de l'Ajuntament de València
i no parlaven de cultura, parlaven de polítiques de joventut, que en una ponència va fer un catàleg extraordinari, que em vaig quedar de pasta de moniato, explicant com s'havien de poder aplicar criteris des del punt de vista tècnic en licitacions públiques, i no recordo com es deia, ja us prometo que el recuperaré i us passaré el contacte. En qualsevol cas, aquesta era la pregunta amb una mica d'ànim provocador. El suggeriment, una cosa que s'ha dit és que necessitem conèixer més les lleis, els fonaments jurídics de tot, i tant. Jo hi afegiré una cosa que, com que no hem llegit l'informe sencer, potser ho la diu, però jo em permeto dir-la aquí, i és que també hauríem d'aprendre tots a saber millor com funciona un conveni col·lectiu. Com s'organitza, com es negocia, quins condicionants té la negociació, com s'estructuren els seus continguts, com es despleguen, com funciona. El Carlos, al començament de la seva intervenció, ha explicat una experiència que va ser realment extraordinària, liderada en aquell moment per la Berta Sureda, que va ser un acord que vam poder tenir amb l'ICUP per una problemàtica heavy que hi va haver en museus a l'època, que vam aconseguir firmar un conveni el que establia perfils professionals inexistents fins a aquell moment, signat per sindicats, per l'ICUP i per els representants de les empreses, que en aquest cas érem nosaltres, que va permetre desencallar uns quants concursos, millorar-ne l'execució i que posteriorment, en les seves conclusions, el contingut d'aquell conveni es va poder incloure en el conveni laboral sectorial amb el que treballava. Però moltes vegades ens trobem amb organitzacions professionals que desconeixen com funciona un conveni i li demanen a l'administració: administració, heu de fer el conveni. No, l'administració no ha de fer el conveni. S'han d'organitzar els treballadors per un costat i s'han d'organitzar les empreses per l'altre. I aquí faig la meva culpa també, vull dir, per la banda de les empreses. Si no hi ha empreses, no hi ha sector per negociar un conveni col·lectiu. On són les empreses? Aquí en tenim una de grossa i significativa que ha fet un paper molt determinant en el desenvolupament i el desplegament d'algunes de les condicions que permeten gestionar algun dels contactes de què es parlen aquí. Però on són les altres? Existeixen, però de la mateixa manera que hi ha molts treballadors que no s'associen suficientment o no reivindiquen suficientment des de l'òptica del treballador, hi ha moltíssimes empreses no associades que no són enlloc. I no és que no estiguin associades a nosaltres, és que no estan associades enlloc. Llavors és molt difícil generar, no hi ha un conveni nou, que això és una cosa extraordinàriament complicada, sinó desenvolupar o millorar les condicions del conveni actual. I l'última reflexió que volia fer és que a partir de l'experiència professional des de la Cellec, el que hem comprovat és que tot sovint ens tractem els diferents interlocutors com a enemics o com a potencials enemics i que quan superem la barrera que hi ha entre nosaltres i ens asseiem a una taula, és que jo no trobo diferències significatives, ens entenem amb relativa facilitat. Tenim molts casos d'experiència en què la relació entre empreses, administracions, treballadors, també col·lectius, quan tenim l'oportunitat de parlar amb una mica de tranquil·litat, arribem a acords amb relativa facilitat. Quan nosaltres fem vigilància de contractació pública i perseguim ajuntaments que fan contractes i fan plecs que ens semblen lamentables, que són tremendos, fem queixes, fem impugnacions o al·legacions a les contractacions, en molts casos, jo diria que en la gran majoria de casos, s'incorporen els suggeriments que fem i tot sovint rebem una trucada d'agraïment. Hòstia, gràcies, no ho havíem vist, no ens adonàvem d'això. Aquest espai de relació no el tenim d'una manera suficient. Ens acaben dient: hòstia, en futures ocasions us podem trucar abans de... Sisplau, truqueu-nos, fem això. Abans s'ha parlat de la possibilitat de consultes al mercat. No n'hi ha. Ostres, ben utilitzades són una eina poderosa que ens permetria ajudar. Per tant, la reflexió final és: cadascú de nosaltres estem tancats a la nostra bombolla, veiem els nostres maldecaps, lògicament, però som incapaços de veure quins són els maldecaps dels altres. I si els entengués seria més fàcil posar-nos d'acord. I per això valoro molt una de les recomanacions que heu dit inicialment, que és aquesta, que ens hem de conèixer més el conjunt dels processos que intervenen a la contractació pública, no només el que ens afecten al nostre àmbit d'actuació, sinó el de tots els altres. Perdoneu pel rotllo. Yo, por alusiones, si me permites, un par de temas, ¿no?
Cuando hablamos del estudio, nosotros intentamos hacer este trabajo de salir de nuestra burbuja y de compartir algo de conocimiento, ¿no? Y yo creo que con Cristian y con Eduard hicimos una cosa que fue pasarles licitaciones que habíamos visto en todo el Estado español que cumplían requisitos que eran muy interesantes, ¿no? En cada una de ellas. Y ahí hubo gente, interventores, departamentos jurídicos, gerentes, técnicos, que trabajaron y consiguieron una licitación que cumplía unos requisitos que eran, bueno, que permitían hacer una licitación mucho más justa, ¿no? Entonces, y esto se lo pasamos y lo compartimos. Yo creo que ahí poco, también Mónica planteaba ese comité de expertos. Yo creo que los que tenemos mucha experiencia en muchas administraciones podríamos hablar y podríamos sentarnos y podríamos aportar, ¿no? Y tú comentabas antes, es verdad que en aquel momento no solo se habló del convenio, sino que se hizo un código de buenas prácticas en el Ayuntamiento de Barcelona que la Berta Sureda firmó, ¿no? Y ayudó a que el Ayuntamiento de Barcelona comenzara un cambio que al final acabó siendo muy grande. Entonces, ¿qué pasó con ese código de buenas prácticas? Si hoy día lo revisamos, estaba muy bien, pero por encima de ese código apareció una fórmula que nos aplicaron a todos que condicionó absolutamente aquel código, ¿no? Por lo tanto, yo lo que digo es que creo que tenemos que volver a revisar ese código simplemente para intentar saltarnos esa fórmula. Por lo tanto, yo diría sí al comité de expertos, sí a un nuevo código de buenas prácticas y sí también a reflexionar sobre un convenio propio que realmente identifique las especificidades que tiene nuestro sector, que estamos de acuerdo en que podemos compartir algunas cosas con centres cívicos, con teatres, pero museos es otra cosa y el sector de gestión cultural es otra cosa. Por lo tanto, intentemos ponerlo negro sobre blanco, que es verdad que aquí tienes toda la razón, yo no soy experto, pero lógicamente tiene que venir desde los trabajadores, desde las empresas, hacia las instituciones y hacia crear un proyecto, no desde las instituciones hacia abajo, ¿no? Sí, soc Joan Vilapuig, soc vicepresident de la Plataforma Assembleària d'Artistes de Catalunya i en primer lloc voldria felicitar el Conca i els autors de l'estudi per la feina feta. Ens el mirarem amb detall i intentarem aprendre moltes coses que surten aquí. De fet, tot aquest tema ens atravessa de moltes maneres. Ens sentim tocats per moltes de les coses que esteu dient i en primer lloc les sensacions que tenim sempre parteixen d'una cosa que ja heu dit en el diagnosi, aquest desencaix entre el fet cultural i el marc legal. Això ha sortit diverses vegades en la conversa i és una cosa que el fet mateix de les associacions professionals és alleugerir aquesta distància, proporcionar eines i entrar directament a analitzar aquests problemes des de la base legal, però també des de la dimensió política. Tenim mancances en drets, segurament, però treballem amb molts advocats, amb molts tècnics que els considerem aliats i ens ajuden a fer aquestes negociacions, però també entenem que la negociació també és política, que va més enllà del marc legal per coses com també la que ha sortit, la singularitat, l'excepcionalitat que tenen altres països i que podríem tenir aquí. En quant a l'externalització, és una realitat en el sector cultural, pot ser una bona solució, però és preocupant quan es converteix en un problema i no vull deixar d'atendre, encara que la Montserrat ja ho ha citat, casos com externalitzacions com la de Can Felipa que tot i estar legalment i correctament fetes, doncs generen unes disfuncions dintre de les finalitats que tenen els serveis que han de servir. El conveni és un tema que el sector artístic també ha d'assumir, però també ha de tenir en compte que moltes de les contractacions o dels serveis que donen es fan directament amb l'administració pública. I és dintre d'aquest diàleg amb les administracions públiques que estem fent molta feina. Amb la Generalitat de Catalunya, conjuntament amb l'ACA, l'Associació de la Crítica d'Art i els centres
públics d'art del sistema públic d'espais d'arts visuals, vam estar treballant tot l'any passat per establir un acord que fixava barems retributius i fixava les tasques que són remunerades. És tota una feina que treu opacitat a moltes maneres de l'absència de contractes o d'absència de claretat en els contractes. Saber quines coses que fa un artista dintre d'un centre d'art són pagades, de quina manera i amb quines quantitats. Nosaltres com a associació professional no podem emetre tarifaris, però l'administració sí, i en això ens ajudarà molt a solucionar tota aquesta part en la qual els artistes que treballen en centres públics i en serveis podran tenir aquesta cobertura i aquesta vigilància. Per altra part, també en l'administració pública estem amb tota la negociació i la batalla de l'Estatut de l'Artista, que és un tema complex que porta ja 7 anys de negociació, d'aturades i de dificultats, i evidentment el tema de la contractació és molt present i aquest debat que nosaltres tenim internament de si podem estar contractats laboralment, què representa això, o si només podem estar contractats com a autònoms. És un debat que també tenim internament per les conseqüències legals i jurídiques que comporta i que no és fàcil. Però sabem que és possible i en alguns casos entenem que seria desitjable que si un artista ha de treballar 2 anys per un museu per fer una exposició, podria tenir una contractació que no fos només unes factures. Estem treballant dintre de l'Estatut de l'Artista, hem estat en una campanya perquè considerem que el sector artístic i cultural ha de tenir la consciència de què s'hi juga en totes les mesures que estan pendents i que són bàsicament amb la seguretat social perquè modifiqui moltes condicions de les lleis d'autònoms. I hem fet una campanya per mobilitzar el sector cultural, que en un mes hem aconseguit més de 10.000 signatures. Per tant, considerem que hi ha un coixí social com per concloure aquest periple de l'Estatut de l'Artista i donar solucions als treballadors culturals. També estem dintre d'això en la revisió del manual de contractació pública, en el qual hem fet recomanacions i apunts. I estem també, per desig de l'administració i del Ministeri de Cultura, amb una cosa que també és clau, és a dir, quan tinguem l'Estatut de l'Artista, com farem que això s'apliqui. I això caldrà un acompanyament en el qual tots els sectors hi hauran d'estar vigilants i atents i els artistes també. I em sumo, tenia apuntat també això, la formació per interventors i donar coneixement de què fem exactament els artistes quan treballem. Estem disposats inclús a participar, si cal, en aquesta taula de contractació cultural, estaríem disposats a participar-hi. Gràcies. Sí, hola, bona tarda. Jo soc en Lluís Rodríguez Salvà, president de l'Associació Catalana d'Intèrprets de Música Clàssica. En primer lloc, evidentment, felicitar i agrair la feina de tots en aquests esforços compartits que fem contínuament, no tots plegats. Sí que volia començar fent una petita, no sé si crítica o sorpresa, diguéssim, perquè jo veig l'informe i diu les condicions laborals dels serveis externalitzats i jo de condicions laborals n'he vist poc o res a l'informe, diguéssim. L'informe és de processos o naturaleses d'adjudicacions de serveis externalitzats, diguéssim, però de condicions laborals no se'n parla realment. No sé, potser si me'l llegeixo tot el que està sortirà més coses. I aquí han anat sortint coses, també
els ponents, diguéssim, no? Però puntualment, és a dir, d'aquella manera, diguéssim, però crec que, que de forma directa no era exactament. Jo crec que la naturalesa de l'informe és una altra, que també és molt benvingut, diguéssim, no? Però és una altra. Jo dic en el sentit, també perquè ens passa, jo com que defensem persones, nosaltres sempre vaig en la defensa de persones, perquè nosaltres som una entitat que defensem artistes, diguéssim, com moltes altres, i llavors defensem persones. Les persones moltes vegades sempre acabem estant una mica fora de tots els debats, perquè som al final de tot que no arriba. Llavors, vull dir que si parlem d'adjudicacions i no d'artistes, ens quedem al mig, en aquesta part del mig, d'aquest pont entre administracions i la part més feble sempre de la cadena, que és l'artista, i no acabem d'arribar allà, només tangencialment. Ho dic perquè aquí s'ha parlat moltíssim de licitacions, per exemple, perfecte, diguéssim, endavant, evidentment és troncal d'aquestes qüestions, però no s'ha parlat de contractació. Nosaltres, o a mi, diguéssim, el que més m'interessa és la contractació de la persona, del músic en aquest cas, pot ser un artista, pot ser un dissenyador gràfic, el que sigui. Sí, si em permets et contesto un momentet. A l'inici de l'informe teniu el resum executiu, l'informe és més extens i el primer capítol presenta els protagonistes de la contractació i els problemes derivats d'aquella contractació, que són totes les condicions laborals. El primer capítol de tots és els treballadors culturals, que ja expliquem només a la introducció, que és la vàlua més feble de tota la cadena de valor de la cultura i que, per tant, és el que rep les condicions. Ara, les recomanacions es fan a partir dels instruments que hi ha per millorar aquestes condicions, que són les licitacions i totes aquestes eines que es fan servir per la contractació. En el resum executiu potser surt poc les conseqüències aquelles que plantegem en el principi en la descripció i surten més les recomanacions directes de... No és només el responsable de les licitacions, també és responsable aquells que han rebut la licitació. Perquè nosaltres moltes vegades patim més. El problema nostre no és tant una licitació d'una administració pública amb una empresa associada, externa, el que sigui, sinó el tracte d'aquestes empreses que han rebut la licitació envers aquesta cadena feble. És a dir, que és d'ambdues bandes. És a dir, hem de cuidar les dues bandes perquè si no són casos, és un cas troncal, diari, diguéssim, de la nostra realitat. Llavors, ens importa tot, però ens importa encara més què fan les empreses licitades, diguéssim, que com liciten les administracions, que també és molt important, evidentment. Ho dic perquè, clar, és això, i segur que hi trobaré molta més informació interessantíssima. Sí, també hi són les empreses. Evidentment, no? Per insistir això, l'artista, perquè les recomanacions a l'artista també estan molt bé, però més enllà de que es facin, que s'afiliïn a associacions o sindicats, diguéssim, d'artistes en general, la resta de recomanacions realment no sé si les podem exercir, perquè no tenim cap tipus d'autoritat per fer moltes de les coses que recomanàveu, que sí, endavant, diguéssim, que teniu raó, però no tenim poder de cap tipus per exercir-ho. Llavors això també ho hem de tenir en compte. Però les recomanacions que fèiem als treballadors estaven dirigides, diguéssim, a el que pot fer el treballador. Cada una de les recomanacions anaven dirigides a diferents agents. No té autoritat per reclamar o modificar cap clàusula que hi hagi un contracte d'una empresa que vulgui contractar. Bueno, a firmar-lo sí, abans de firmar-lo, diguéssim. Té l'autoritat de no treballar. Clar, de no acceptar-ho i no treballar, i no tenir alternativa. Però és un exercici una mica, diguéssim, no hauríem d'arribar aquí, vull dir. Però el que li dèiem al treballador és reclamar que no sigui un acord verbal, sinó que tot estigui per escrit, que això em sembla que és garantia de respecte de drets, i afiliar-se a les organitzacions col·lectives que el defensen. No es pot exercir. Hi ha molts contractes verbals que no poden anar més perquè les empreses licitades i la pròpia administració moltes vegades no ho accepta. I ens quedem aquí. A partir d'aquí pots dir que no i no treballar o tirar endavant amb les condicions precàries que quedin. Diguéssim, ho dic per fer aquest matís, i sí a tot el que digueu, diguéssim sí, que no hi ha res mal dit, no? Jo, si em permeteu, i per la part que toca de l'administració i la part de la licitació, és veritat que el contracte s'assigna amb l'adjudicatari, i el procediment de licitació hem de tenir clar una cosa que tampoc es fa i que també a vegades ens ajuda, que és
Quan nosaltres publiquem un plec de clàusules administratives i obrim una licitació, hi ha uns terminis per impugnar tot allò que es considera que està perjudicant el sector. Es pot fer de manera individual en aquell moment, perquè en aquell moment interessats és el mercat. Es pot fer a través de les associacions, per exemple, la Cambra de Comerç impugna plecs, vull dir, és el moment en el que podeu com a autònoms i com a persones artistes poder ajudar, que això també ens ajuda quan fem alguna impugnació d'algun plec. El que dèiem, com que no fem consultes preliminars del mercat, també a nosaltres ens costa saber com està el mercat i als nostres tècnics a vegades els hi falta aquesta especialització. Llavors, aquí teniu una via per poder fer. I després hi ha una altra part que no s'ha comentat, que és la part de l'execució del contracte. Ens estem centrant sempre, no? Sembla que la licitació pública, el troncal, és arribar al contracte, però també hi ha una part que és l'execució del contracte on, clar, l'administració sí que és cert que hi ha qui té un descontrol del que fa el contractista amb els subcontractats, que en aquest cas sou vosaltres, però hi ha una via que té el subcontractista, que sou vosaltres, de parlar i interactuar directament amb l'administració, amb aquests contractes verbals, etc. Perquè nosaltres és una cosa que també hem de desenvolupar i que la tenim per manca de recursos, és el control d'aquestes execucions, però sí que és veritat que hi ha un responsable del contracte, que és el que està fent el seguiment i que, per tant, aquí, si hi ha qualsevol dificultat en aquest sentit, és el que en teoria hauria de resoldre aquesta problemàtica, amb totes les prerrogatives que té l'administració. Vull dir que això seria una part. Sí, t'entenc i ho hem exercit a vegades. Sí que ens costa més accedir a les licitacions moltes vegades. És a dir, que arribem tard, és a dir, que no és fàcil accedir en el moment de... M'entens? Llavors aquí pot ser una recomanació, diguéssim, de no sé quins mecanismes pot haver-hi perquè les associacions representatives d'alguna manera o la ciutadania en general, no sé, que sigui més fàcil accedir a aquesta informació i a aquestes licitacions que estan obertes, perquè nosaltres anem buscant, diguéssim, intentem estar pendents, però a vegades les trobem, a vegades no, a vegades hi arribem tard. Llavors, això les plataformes, la Generalitat té la seva, que és on té l'Ajuntament de Barcelona allotjat el seu perfil del contractant, té alertes, és a dir, tu pots seleccionar quin tipus de servei, obra, subministrament, i t'envia l'alerta de quan surt una licitació. L'Ajuntament de Barcelona, que té plataforma independent, també avisa, tot i que igualment ho publiquem amb el CICE, que el CICE és el gestor però també és la plataforma on licitem, com que el perfil el tenim allotjat a la Generalitat de Catalunya perquè ens obliga la llei de contractes del sector públic, allà et poden sortir els avisos i pots realment veure el que s'està publicant i entens, perquè és en el moment que surt la publicació, és en el moment que s'envia l'avís. Finalment, només per acabar, jo crec que també és molt important que ha sortit, però per nosaltres és fonamental que la legislació sigui clara i hem dit, al final nosaltres ens trobem amb regnes de taifes, és a dir, que cada lloc és un món i que té una legislació que és la mateixa, diguéssim, és una, però no és una en cada situació i aquesta és la realitat en la que ens trobem. Llavors, aquí no sé què hem de fer, diguéssim, però això és un tema importantíssim per nosaltres perquè, a més, és molt difícil de gestionar per una persona, inclús un col·lectiu com nosaltres. La formació d'experts és fonamental, perquè tu ja deies les dificultats que vosaltres mateixos teniu, llavors imaginem-nos, no? Això és troncal. I després sí que potser em faltava també d'alguna recomanació a les administracions parlar de les simplificacions dels processos. Això sempre ho diguéssim, però no s'acaba de resoldre, perquè van canviant coses i cada vegada són més complicades, no? Les simplifiquen i les compliquen, no? I l'altre, el finançament, també, que crec que s'hauria d'apuntar fortament amb el finançament que ha sortit també, pensem, a nivell troncal també, ara amb el nou pressupost, tenim la llei de drets culturals
que no té associat un pressupost. En els pressuposts no hi ha pressupost per desenvolupar la llei de drets culturals. Llavors, i des d'aquí ja no tenim el Cultura 2%, anem com podem, diguéssim, però és un punt troncal que crec que potser s'hauria d'emfatitzar, si encara hi som a dins, diguéssim, d'emfatitzar encara més en les recomanacions. I moltes gràcies a tots. Moltes gràcies. No sé si queda alguna intervenció, queden 2 minuts per acabar. No sé si voleu tancar des de Conca. Doncs vinga, si us sembla, tanquem la jornada explicant una vegada més o dient una vegada més allò de que els drets laborals dels treballadors de la cultura no són ni un luxe ni una excepció. Heu posat paraules, moltes gràcies per fer-ho, a tot aquest entramat, de vegades invisible, de vegades difícil, de vegades complex, segurament sempre. M'agradaria destacar d'aquest entramat alguna idea, concepte, paraules que heu fet anar. El primer és la formació, m'he destacat així amb majúscules, la formació de tothom i en tots els àmbits, penso que és una qüestió important. La segona és la corresponsabilitat, em sembla que això ho hem entès bastant amb les vostres dinàmiques, però també amb les intervencions del públic. La tercera seria el conveni propi, a veure què podem fer per aquest conveni propi. La quarta seria la taula de contractació cultural. Heu parlat d'unes quantes coses que em sembla que són ítems que podríem continuar desenvolupant. Avui han sigut paraules, però la cultura és una mica més que això i no s'explica, sinó que s'ha de defensar, s'ha de cuidar i s'ha de fer créixer. Per això tant de bo aquestes paraules les puguem convertir en accions. I m'agradaria acabar amb un vers de la Mireia Calafell que parla justament d'això i que és molt curt i breu, que diu: dir és fer. Doncs fem.